Molt bona nit, Berta Roca, com estàs? Molt bona nit, benvinguda al Piset Compartit de Catalunya. Avui s'ha avançat amb Manel. Manel Roig, què tal, com estàs? Estic molt bé. Ja saps que a mi m'agrada sorprendre una mica. I ho has aconseguit. Gràcies. És així. Això és com una relació, s'ha de cuidar. Si ens acomodem, això se'n va no ris. Absolutament. De vegades hem de tenir aquests altibaixos. Aquests detallets, l'un amb l'altre, no? De què ens parles avui, Manel? Avui de fer tangana, tio. Fer tangana. Ets molt fan, oi, tu, de fer tangana, pot ser? A mi fer tangana m'ha agradat molt i en moltes èpoques diferents, ara ho veurem. Vale, perquè m'han dit que portaràs vídeos bastant inèdits, que sorprenen una mica. At the beginning del fer tangana. Mira, per començar us explicaré que aquest diumenge a la Sexta va passar això. Es verdad que la coincidencia de dos personas que luego han sido tan potentes en nuestra música, en nuestra cultura, y que hayan coincidido casi en un momento embrionario de sus carreras, me parece, una casualidad cósmica. Es bonito. Creo que no estamos al mismo nivel, ¿no? El impacto que ha tenido Rosalía es mucho mayor del que he tenido yo. Aquest és Jordi Évole entrevistant a C. Tangana i preguntant-li per Rosalía. Evidentment, història. Pobret, és que... Història. O sigui, arriba un punt que ja deu cansar parlar tant de la Rosalía, però me n'alegro molt que hagi fet ja aquest canvi i hagi entès, i hagi paït que l'èxit de la Rosalía efectivament és molt més gran que el seu. És que deu ser duríssim quan tu ets el que va per sota. Per Vull dir, si tu ets descomptat. a dalt és molt fàcil parlar, tal, però I no ets... només això, sinó que la vas conèixer quan tu ja eres algú. Exacte, tu encara li vas ella no era donar ningú. la mà i en l'impuls aquest ella va fer fum cap amunt i et vas quedar tu allà baix, bueno, cantant el madrileño. No passa res. Doncs parlem de Puchito, com m'agrada dir-li a mi. Un col·lega, El Puchito, que és un noi que va néixer a Madrid el 16 de juliol del 90. És càncer. És càncer i ja té 33 anys, Antón Álvarez Alfaro. Doncs mira, aquest noi va néixer a Carabanchel, que és un barri bastant icònic de Madrid perquè allà hi ha nascut gent com María Valverde, per exemple. Només superestrelles. María Valverde, la de 3 metros sobre el cielo. Sí. Manolito Gafotas. Ni idea de qui és Manolito Gafotas. Manolito Gafotas, el de la sèrie, el dels còmics de Manolito Gafotas i els llibres. No ho sé. Bueno, història, també. I Omar Montes, per exemple, també. Uau, vale, m'imagino. Començo a fer-me la idea, llavors. Carabanchel, ja ves, barrio, no? Tot i així, ell va anar a una escola que es diu el Sant Viator, que és una escola concertada. Uau. Fins i tot el batxillerat és privat. Vull dir que, dintre del que era Carabanchel, ell encara va anar com a aquesta educació així més mirada i tal. Llavors la família no era tan humil? De la família no se'n sap gaire cosa, Ok. perquè quan surt la mare parlant, se l'ha d'escoltar, és una senyora que se l'ha d'escoltar perquè sembla que tingui més calle que el Puchito, i el pare encara no ha aparegut. No se sap D'acord. res del pare. Tot i així li van pagar aquesta escola concertada. Ell, de seguida, va sortir molt de carrer, molt de barri. Se li nota que de jove doncs, li agradava el parc, li agradaven els porrets, li agradava la xiveca, tot això, no? No hi ha res que un col·le concertat pugui Evidentment. evitar, ja ho veus. Evidentment. Doncs en aquest ambient sempre hi ha, crec jo, dues maneres, no?, com de rebel·lar-te quan ets molt de barri així. O et tires absolutament a la droga, no se sap res de tu, no tens cap interès ni res, o de cop t'interessa tot això underground, el rap, el graffiti, el hip-hop, tot aquest món t'interessa molt. Ell, que evidentment és un artista, doncs va tirar pel rap. Molt bé. En el rap és un clàssic també que quan t'interesses pel rap al principi el que més t'interessa és improvisar. Sí, clar. Les barres, no? Tirar-te unes barres amb els teus companys al bar, al banc, mentre algú fa una mica de beatbox. Sí, tenim vídeo? Vídeo de C. Tangana rapejant en un parc. Yo, hijos de puta, entro, me saco los ases de la manga y meto un trazo. Tengo frases que no caben en tu mazo, hijo de puta. Es un póker, aquí lo suelto todo. Tengo el loro, tengo las bichis, eres un mongolo. Me comes la polla, vete a hacer caballitos con tu grupo. Hijos de puta, vengo y las escupo. Lo suelto gordo, con mi hermano donde siempre en el són puto 6 minuts, a part, és llarguíssim. No és gaire bo, molta oi? estona. Són 6 minuts dient paraulotes tota l'estona sense acabar de rimar bé les coses. Realment, com a improvisador, no hagués passat a la història. Gens. I més com ha crescut ara el nivell ara d'improvisadors, que és una bogeria, doncs no s'hagués menjat res. Però el que sí que feia molt bé era escriure lletres. Quan feia de rapero, que es deia Crema, en aquell moment, Crema, quan feia rapero, ho feia molt bé. De fet, va començar a fer cançons amb 18 anys
Encara jove. estava en aquella escola i allà ja va treure el seu primer EP que es diu Desde la octava ventana Molt bé. i hi ha una cançó que és la que més m'agrada a mi, que és aquesta, que es diu La mejor vista de la ciudad. Desde aquí arriba. Ara veuràs. És boníssim. 18 anyets, eh? Puedo ver las luces, escuchar las voces, sentir cómo crece y verla morir si crees que la Però aquest és ell? És ell, absolutament. És que no li ell. reconec la veu. Perquè no cantava, rapejava amb aquesta pose de malote i feia així tota l'estona, esclar. Ara, com s'ha tornat un romàntic, doncs no té res a veure. I tu el seguies en aquell moment o això ho has descobert més tard? Doncs 2018, potser jo cap al 2013 o així ja vaig començar a descobrir això. Però clar, encara era Vale. crema, eh? 2008, no 2018. Això, perdona, 2008. Ell tenia 18 anys, exactament. Doncs era molt bon raper i, de fet, el que a mi em sorprèn és que totes aquestes cançons, si avui en dia sortissin, no serien males cançons per res del món, eh? Però no serien virals. No ho sé, té algunes frases que són de TikTok 100%, eh? Sí, de tall de TikTok viral. De tall de TikTok i de persona amb el contrapicat fent-se la malota, evidentment. De tota aquesta època, aquesta és la meva preferida. Ya he escuchado lo que dices y tampoco me sirvió de Mira. nada. Te tengo en la cabeza y te prefiero en mi almohada. Para perdida buscando nada detrás de esa preciosa boca. Mare meva, en Manel ens ha fet ja el ball de TikTok. T'hi sents identificat amb aquests lírics? Gens ni mica, si sóc el menys de barri que pugui haver en el món. Però clar, de cop ve el Zetangana, tu tira així amb aquest flow, doncs mira. Doncs després d'aquesta època underground, en què evidentment no viu de la música, ho deixa. Clar, Ho ha es frustra. explicat, es frustra. Ho ha explicat moltes vegades, doncs, que va començar a la universitat, va estudiar filosofia, tot això, i que tot el tema de la música el va deixar de banda. Va estudiar filosofia, has dit? Va entrar a la universitat a estudiar filosofia, evidentment. Li enganxa tant. Moltíssim, Oi? Fa moltíssim. tant per ell? Home, i amb la de porros que fumava, doncs Clar. va ser increïble. Li agradava molt fer boxa, anava molt a fer boxa, estar pel barri. És quan explica tot això a l'entrevista de l'Evole, que treballava al Burger King, tota aquesta època així una mica més túrbia. Sí. I diu que un dia va arribar de l'entrenament de boxa, es va seure a escriure unes lletres perquè se li va girar la flapa i va dir, és que això és el que he de fer a la meva vida, això em canviarà la vida. I és- Ni boxa, ni porros, històries, ni què? filosofia, Sí, és això. Jo aquí dalt d'un escenari sóc el més feliç del món. I és allà quan neix Zetangana. Ok. Saps d'on neix el nom, Zetangana? No, realment no. Em crida molt l'atenció. Coneixent-lo ha de ser una fumada espectacular, que algun déu de por ahí, però no tinc ni idea. I amb el nom ja de Zetangana fa el primer disc el 2011, 3 anys després de l'època de Crema, un disc que es diu Agorazein i ho va patar una miqueta. Això és Bésame Mucho. He vuelto a casa, nadie en la puerta, con el pasillo y la cama desierta. Siempre es invierno cuando no me besa. Giro los discos, paro la ruleta. Está muriendo otro dólar, otro día. Caminas altos, la madre natura. Muerto Kant, murieron los profetas. Mi fe ciega, de dos en dos y tú callabas. Y yo en el humo. Com podem veure, és absolutament un nen, eh? Estava pensant el mateix, aquest cos de nanet i el vídeo com cutre fet per ell, en plan per un amic seu. Prou bé, no?, per això, en aquella època. Realment sí. Quin any estem parlant? 2011 hem dit? 2011. Sí. Tenia un èxit així sense passar-se, però per mi és l'època també bastant interessant de Zetangana, en què comença a destacar una mica, però segueix sense viure de la música, encara té aquell punt boig de noi de parc que sí que les fot d'hòsties amb algú. De fet, hi ha alguna entrevista explicant-ho que va tenir alguna baralla amb un altre raper que es diu Nega i tal. Vull dir, aquesta cosa de si m'he de fotre d'hòsties, perquè No tinc cap això és problema. cultura del hip-hop al final, no? Ok, Fotre's ok. d'hòsties. Aleshores, hi ha una altra entrevista, Código Nuevo, d'aquella època, que em flipa. Yo estudié filosofía porque a mí me gusta leer y yo no quería estar 5 años haciendo algo que no me gustase. Y hacerte en eso, la filosofía, la carrera esa te la puedes sacar leyendo en tu casa. Intento levantarme y hacer lo que quiera, aunque no puedes hacer justo exactamente lo que te apetece en cada momento, pero dentro de los condicionamientos que hay, hacer lo que yo quiera, sí. Soy muy cabezota con eso. És un tio lliure. Un home autodidacta, no? Que en diem. Exactament. I la de rotllo que s'hauria de tirar amb les cites... Mandra! Sí, espectacular. Ha de ser espectacular. Bueno, recordem... Mira, ens informen des de l'equip de redacció format per l'Arnau i per l'Espi que Zetangana ve de C de crema Crema. i Tangana perquè li agradava.
com quedava amb la C. Ah, mira, doncs no és tan... No hi ha tanta tonteria. Bueno, al final era, buah, hermano, y si me pongo tan gana después de crema va a ser espectacular. Sí, ja doncs està. va dir literalment això. Aleshores van anar fent tot amb aquest rotllo mig underground, mig modernet, fins que arriba al 2016, punt d'inflexió absolut de la seva carrera, quan coneix a la Rosalía i fan aquest temacle. Antes de morir quiero el Boníssim! cielo, el 100%, por cierto. Antes de que muera yo, pienso follarte hasta borrar el límite entre los dos. Antes de que muera yo, quiero jugar con mi vida hasta verle perdió el valor. Antes de que muera yo, le mato a él y a quien Boníssima, venga detrás. No le temo al dolor, Boníssima. tengo una I aquí ja falla. se'l veu una mica més cantant. Sí, per descomptat, se li veu com més caché, oi, de sobte? Sí, I la d'acord. Rosalía se li veu com incòmoda en el vídeo. No canta massa, no aixeca massa el cap, ella va fent. Igual amb ella li van dir Rosalía has d'estar molt trista perquè va d'això, el videoclip. Això sí que va ser un punt d'inflexió, tot i que, ojo, perquè això és 2016 i el madrileño, que és la gran patada, és 2021, són 5 anys. Ja. Són 5 anys que sí que hi ha Mala Mujer, Llorando en la Limo, totes aquestes, Sí. que ho peten una mica, però ojo que no va viure allò, la gran explosió fins al 2021. Bueno, però tot i així jo crec que ja amb aquests temes ja podia començar a viure bé, ell. Sí, tu creus, eh? Jo crec que sí, per descomptat. S'ho mereix, el Crema Tangana. M'agrada molt veure tota aquesta vida que ha tingut ell, perquè molta gent ara estarà segura i assegurarà que és dels grans creadors del principi d'aquest segle, Sí. i és un tio que ho ha patat el 2021 havent començat el 2008. No, realment s'ho ha currat i no ha parat de confiar ell en ell mateix. Molt de temps, 1000 canvis, 1000 històries, i mira, al final està on toca. Clar que sí, C. Doncs me n'alegro moltíssim. Saps on ha estat aquest cap de setmana, però? On ha estat? El C. Tangana aquest cap de setmana ha estat a la Paris Fashion Week Amb tu? i se l'ha vist amb l'Aaron Piper i en Zayn. Tremendo trio, eh? Oliwis, si voleu recuperar el programa sencer, podeu fer-ho al videopodcast de Spotify. I si voleu més contingut del Love, ja ho sabeu, a les plataformes d'Eva, TikTok, Instagram i YouTube.